Con 10 cañones por banda, viento en popa toda vela. No corta el mar, sino vuela un velero bergantín. Bajé el pirata que llaman por su bravura el temido, en todo mar conocido, del uno al otro confín. No us heu equivocat de canal. Avui dedicarem el programa a la literatura castellana, des dels orígens medievals fins al romanticisme, que va deixar perles com aquesta famosa Canción del Pirata. Esteu preparats per a l'abordatge? Doncs som-hi. A l'edat mitjana, la major part de la gent era analfabeta i la cultura era patrimoni exclusiu de nobles i clergues. És en aquest context que el castellà neix com a llengua. Els monjos, conscients que el poble parla una llengua nova i ja no entenen llatí, comencen a escriure els textos en castellà, amb una única finalitat: ensenyar. Tot i que els primers textos literaris en llengua castellana són uns poemes lírics molt breus anomenats jarxes que apareixen al segle XI i que inicialment eren de transmissió oral, la temàtica de la literatura medieval ve marcada per la cultura i el pensament de l'home medieval. Als monestirs, veritables centres culturals, s'hi crea una literatura didàctica que pretén mostrar al poble el camí per arribar a Déu. La concepció de la vida com una vall de llàgrimes i de dolor és fruit d'aquesta temàtica religiosa i moral. En aquesta cultura, la mort es veu com l'alliberadora de l'home, com el pas que el porta a la vida eterna i sense sofriment en el cel. A la Castella medieval, les obres literàries les transmetien els joglars, uns personatges que recitaven de memòria per places i castells obres compostes per ells mateixos o per altres, sovint de manera anònima. Les primeres grans obres de la literatura castellana corresponen al mester de jogleria o art dels joglars, que va tenir l'esplendor màxima als segles XI-XII. L'obra més important que se'n conserva és el Cantar de Mio Cid, en què s'expliquen les gestes de Rodrigo Díaz de Vivar, el Cid campeador, un guerrer famós per les victòries contra els sarraïns. Es tracta d'una cançó de gesta, és a dir, una composició en vers que relata les heroïcitats d'un cavaller cristià, composta per un autor anònim, amb la intenció que sigui recitada o cantada a una audiència popular. Tot i això, encara que la seva transmissió és oral, de vegades s'escriu, fet que ha permès que hagin arribat als nostres dies. Suspira el Cid porque va de pesadumbre cargado. Y habló como siempre habla, tan justo y tan mesurado. Bendito seas, Dios mío, Padre que estás en lo alto. Contra mí tramaron esto mis enemigos malvados. A la mateixa època, contraposada a la literatura més popular del mester de juglaria, trobem la literatura culta del mester de clerecía. Els autors del mester de clerecía són eclesiàstics i les composicions que fan són de caràcter religiós i finalitat moralitzadora. Gonzalo de Berceo, que escriu els Milagros de Nuestra Senyora, i l'Arcipreste de Hita, conegut per l'obra El libro de buen amor, són els autors més representatius d'aquest gènere. Lo mismo es el amor. Con su palabra llena, cualquier cosa que diga siempre parece buena. No siempre es un cantar el ruido que suena. Por advertiros esto, señoras, no os dé pena. Dicen que la verdad rompe las amistades, pero no por decirla nacen enemistades. Entended del proverbio las sabias claridades. Lisonja de enemigo no guarda lealtades. Amb el temps, les cançons de gesta van anar passant de moda entre els castellans. La gent se n'havia pres alguns fragments que s'anaven recitant i modificant i que eren transmesos oralment. Aquesta fragmentació de les cançons de gesta és la que va donar lloc a composicions independents que al segle XV reben el nom de romanços. Això pel que fa a la literatura en vers. Però la prosa castellana
Segueix un altre camí que comença al segle XIII. Les primeres manifestacions en prosa les trobem al segle XIII. El rei Alfons X el Savi es va envoltar d'un gran nombre d'erudits hebreus, àrabs i cristians i va fer que a la seva cort es traduïssin molts textos al castellà i que se n'escrivissin molts també, especialment d'història i de legislació. Un nebot d'Alfons X, don Juan Manuel, va continuar la tasca de fer prosa literària en llengua castellana i va escriure al segle XIV El Conde Lucanor o Libro de Patronio, una col·lecció de 51 narracions escrita amb la pretensió d'ensenyar i moralitzar. Al segle XV s'acaba la Reconquesta i comencen els grans canvis. La pèrdua de poder de la noblesa feudal en favor del rei i les grans epidèmies de pesta negra marquen la fi de l'edat mitjana i l'inici del Renaixement, corrent que estén una visió nova del món. L'home és al centre de l'univers. En aquest període, a cavall entre les idees medievals i les renaixentistes, trobem dos autors destacats, Jorge Manrique y Fernando de Rojas. Nuestras vidas son los ríos que van a dar en la mar, que es el morir. Allí van los señoríos derechos a se acabar y consumir. Allí los ríos caudales, allí los otros medianos y más chicos, allegados, son iguales los que viven por sus manos en los ricos. A les coples a la muerte de su padre, que va dedicar al seu pare mort l'any 1476, de les quals acabem de sentir un fragment, Jorge Manrique reflexiona sobre la vida i la mort a partir de visions medievals, com la fugacitat de la vida o la igualtat de tots els homes davant la mort, i alhora renaixentistes, com el valor de la fama aconseguida que pot portar a la immortalitat. Però l'obra més important del segle XV és la Celestina o tragicomèdia de Calisto i Melibea de Fernando de Rojas, escrita en forma de diàleg, com una obra teatral, tot i que per la llargària és difícil de representar. A l'obra, Calisto, enamorat de Melibea, demana l'ajuda de l'alcavota Celestina per aconseguir els favors de l'estimada. Celestina hi intervé i el jove ho aconsegueix, tot i que amb un desenllaç tràgic. Amb aquest argument, l'autor contraposa el món medieval, representat per Celestina i els criats, materialistes i moguts tan sols pels diners, i el món renaixentista, representat per Calisto i Melibea, amants idealistes que actuen guiats per la passió. Acabada la Reconquesta, Espanya està preparada per incorporar els corrents culturals nous que estan de moda a Europa, i ho farà al llarg dels segles XVI i XVII. Són l'anomenat Siglo de Oro i corresponen a dos períodes clarament delimitats, el Renaixement i el Barroc. El XVI és el segle del Renaixement. Tot es valora en funció de l'home i no pas de la religió, i es recupera el gust per les cultures grega i romana. L'estudi i la investigació són les noves formes de coneixement. Amb la invenció de la impremta, la cultura pot arribar cada vegada a més gent i el castellà supera definitivament el llatí en la literatura. Pel que fa a la lírica, apareixen formes mètriques noves importades d'Itàlia, com l'endecasíl·lab, la lira i el sonet, i temes nous, la natura, la mitologia, l'amor o la lluita entre la passió i la raó. El poeta que millor ho il·lustra és Garcilaso de la Vega. És un cortesà, home de lletres i d'armes, que mostra els seus sentiments posant-los en veu de dos pastors idealitzats. Oh, más dura que mármol a mis quejas y al encendido fuego en que me quemo, más helada que nieve galatea. Estoy muriendo y aún la vida temo. Témola con razón, pues tú me dejas, que no hay sin ti el vivir para que sea. En la segona meitat del segle XVI, amb l'aparició a Europa del protestantisme, Espanya reacciona tancant files al voltant del catolicisme radical. Crea la Inquisició i la literatura torna a l'exaltació religiosa, moral i nacional que en poesia arribaran al punt culminant amb Fray Luis de León, Santa Teresa de Jesús i San Juan de la Cruz. Vivo sin vivir en mí, y de tal manera espero que muero porque no muero. En mi yo no vivo ya, y sin Dios vivir no puedo, pues sin Él y sin mí quedo. Este vivir, ¿qué será? 1000 muertes se me hará, pues mi misma vida espero muriendo porque no muero. Esta vida que yo vivo es privación del vivir, y así es continuo morir hasta que viva contigo.
Oye, mi Dios, lo que digo, que esta vida no la quiero, que muero porque no muero. Pel que fa a la prosa, en contraposició a la visió idealitzada de la vida que tenen els poetes renaixentistes, trobem unes obres realistes que han rebut el nom de novel·la picaresca. La novel·la picaresca reflecteix la vida d'un personatge, el pícaro, i la seva lluita per la supervivència. El pícaro és un noi astut, marginat de la societat, que per subsistir ha de fer de criat de diferents amos i que explica les desventures de manera autobiogràfica. La primera novel·la picaresca i també la més coneguda és El Lazarillo de Tormes, escrita per un autor anònim i publicada l'any 1554. En aquesta època, entre el Renaixement i el Barroc, trobem el que està considerat el millor escriptor en llengua castellana, Miguel de Cervantes. L'obra d'aquest autor abraça tots els gèneres literaris, teatre, poesia i novel·la, però aquest últim gènere és el que li ha donat més fama, amb obres com Novelas ejemplares, La Galatea i Los trabajos de Persiles i Segismunda. Però sobretot la que va escriure el 1605 i que està considerada una de les millors obres de la literatura universal, El ingenioso hidalgo Don Quijote de la Mancha. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Cervantes va escriure el Quixot per parodiar i desacreditar les novel·les de cavalleries. El personatge del Quixot és un home obsessionat per les novel·les de cavalleries, fins al punt que es torna boig i confon les fantasies dels llibres amb fets reals. En companyia del seu escuder, Sancho Panza, surt a viure aventures de la mateixa manera com ho feien els cavallers de les novel·les que llegia, tot i que sempre en surt malparat. Al segle XVII, el Renaixement entra en crisi. A la visió renaixentista d'una realitat equilibrada s'hi oposa una visió de la vida desenganyada i pessimista. La política i l'economia entren en decadència i Espanya deixa de ser una potència econòmica. Ara la realitat no és gens agradable i els artistes intenten evitar-la buscant formes de sorprendre i d'impressionar els sentits. Aquesta reacció rep el nom de barroc. En l'art i la literatura del barroc agrada tot el que és artificiós, exagerat i desproporcionat. El llenguatge deixa de ser planer i s'omple de neologismes i cultismes, majoritàriament extrets del grec i del llatí, cosa que en dificulta la comprensió. En la literatura apareixen dues tendències. El conceptisme, que valora el significat i les idees per damunt de la forma, i el culteranisme, que per sobre del contingut defensa la forma en tant que és la que crea la bellesa d'un text, considerant que el llenguatge ampulós i culte impressiona els sentits. Quevedo serà el màxim representant del conceptisme, amb una gran producció de poemes satírics i filosòfics, a més d'obres ascètiques i polítiques d'una novel·la picaresca, Història de la vida del buscón llamado Don Pablos, publicada l'any 1626, i altres escrits satírics que, com els versos, són de comprensió fàcil per provocar una rialla immediata en el lector. Madre, yo al oro me humillo, él es mi amante y mi amado, pues de puro enamorado, de continuo anda amarillo, que pues doblón o sencillo, hace todo cuanto quiero. Poderoso caballero es don Dinero. Luis de Góngora és el màxim representant del culteranisme. Entre les seves obres destaquen Fàbula de Polifemo i Galatea i Soledades, escrites entre 1612 i 1613, i una gran quantitat de sonets, entre els quals predominen les sàtires en amics seus, com Lope de Vega i Francisco de Quevedo. Té un estil rebuscat i difícil d'entendre, amb un vocabulari poc habitual, frases que tenen l'ordre lògic de les paraules canviat i referències a símbols i personatges mitològics poc coneguts. Un monte era de miembros eminente, este que de Neptuno hijo fiero, de un ojo ilustra el orbe de su frente, émulo casi del mayor lucero. Cíclope a quien el pino más valiente, bastón le obedecía tan ligero, y al grave peso junco tan delgado que un día era bastón y otro callado. Un altre autor destacat de l'època és Félix Lope de Vega. Tot i que és un escriptor polifacètic que cultiva la poesia i la novel·la, les obres teatrals són les que li han donat fama. Lope va ser creador de comèdies forçat per la necessitat econòmica. En va escriure, agafeu-vos fort, unes 1.500, tot i que només se'n conserven 300.
Ell i Calderón de la Barca són els dos grans dramaturgs castellans del segle XVII. El teatre de Lope, amb peces com El mejor alcalde el rey, Fuente Ovejuna, Peribáñez i El comendador de Ocaña o El perro del hortelano, sempre contraposa 4 personatges: la dama, la criada, el galant i el graciós, en 2 trames paral·leles. Una implica la dama i el galant i s'adreça al públic més culte, i l'altra, a càrrec del graciós i la criada, va destinada al públic de condició més baixa. Això permet barrejar elements tràgics i còmics i tractar d'una gran quantitat de temes a partir de l'estructura clàssica de 3 actes, és a dir, plantejament, nus i desenllaç. Les obres estan escrites en vers i incorporen cançons i balls populars per agradar a tot el públic. L'altre gran dramaturg del segle XVII, Pedro Calderón de la Barca, segueix l'estil de Lope, amb comèdies com El alcalde de Zalamea, destinades a públics de totes les classes a partir de temes com l'honor i la justícia. Però també escriurà diversos actes sacramentals, com La vida es sueño i El gran teatro del mundo, en què, des de la perspectiva catòlica, reflexiona filosòficament sobre el destí de l'home i la salvació. Al segle XVIII, és a dir, el que va del 1700 al 1800, els europeus cultes, principalment els francesos, el van anomenar el segle de les llums, que era com dir el segle de la cultura i del progrés. El moviment cultural d'aquest segle és la il·lustració. Els il·lustrats es rebel·len contra les supersticions i les creences imposades i només admeten el coneixement adquirit a través de la raó, de l'observació i de l'experimentació. Això desencadena un gran esperit crític i una gran consciència de la llibertat política i religiosa pròpia que inspiren els ideals de la Revolució Francesa de 1789. A Espanya, fruit d'aquesta inquietud cultural, es creen centres d'investigació i acadèmies, com la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola i la Real Acadèmia de la Història. La literatura de la il·lustració rebutja completament el barroc, que considera decadent i recarregat, i proposa tornar als models clàssics, equilibrats i de bon gust. És per això que el període artístic del segle XVIII se l'anomena neoclassicisme. En castellà destaquen els assagistes Fray Jerónimo Feijó, Gaspar Melchor de Jovellanos i José Cadalso, els fabulistes Tomás de Iriarte i Félix María Samaniego, i en teatre Leandro Fernández de Moratín. En el període neoclàssic, la literatura s'orienta cap a temes pràctics. El gènere estrella serà l'assaig, que permet divulgar coneixements, expressar idees reformadores i criticar defectes socials, i alhora educar i formar els ciutadans. Gaspar Melchor de Jovellanos, il·lustrat compromès amb les idees i la política de l'època i impulsor de la reforma econòmica i social d'Espanya, escriu en to didàctic sobre l'educació, la història i la legislació, critica la societat i fa propostes europeïtzants sempre en un to reflexiu i satíric. José Cadalso, a Cartes Marrueques, fa una crítica detallada dels mals costums dels espanyols. També va ser un bon moment per a les faules, unes composicions literàries que tenen finalitats didàctiques i moralitzadores, generalment adreçades al públic infantil. Tomás de Iriarte i Félix María Samaniego són els 2 millors escriptors neoclàssics de faules en castellà. I, igualment, el teatre del neoclassicisme va ser plenament didàctic. Aprofita la comèdia per fer una crítica dels costums de l'època i proposa millores. Leandro Fernández de Moratín, el dramaturg neoclàssic més reconegut, va triomfar amb El sí de les niñas, en què fa una crítica dels casaments de conveniència, i La comèdia nueva o El café, en què critica els autors incults que es pensen que escriuen obres literàries bones. Quan acaba el segle XVIII, després d'un segle de llums i gust pel classicisme, l'equilibri i els bons costums, apareix una nova forma de pensar que exalta la individualitat, la imaginació i el rebuig de totes les normes i regles imposades. És el romanticisme. L'artista romàntic, amb l'ajuda de la intuïció, busca més enllà de la realitat observada per la majoria. Gustavo Adolfo Bécquer, un dels autors més destacats d'aquest moviment, explica com el poeta creua la línia que separa el món de la realitat i passa al de la imaginació. Unas tras otras, mis ideas reales fueron desapareciendo
y otra serie de ideas informes que pertenecen a la vida del sueño, que es sin duda alguna una existencia doble y aparte de la existencia positiva, se alzaron del fondo de mi cerebro y comenzaron a flotar como un vapor ligerísimo ante los ojos del alma. El romàntic reacciona davant la realitat amb la introspecció o l'escapisme. Amb la introspecció, el predomini de l'individu per sobre del col·lectiu acaba derivant en la soledat i el pessimisme que, de vegades, porten al suïcidi de l'artista. Amb l'escapisme, l'artista opta per desplaçar-se en el temps o en l'espai cap a llocs més exòtics que li permeten imaginar realitats menys establertes i reglades que la seva. Els temes de què més tracten els romàntics són l'amor, la natura, la llibertat, tot el que és exòtic i tot el que és popular. Amb aquest còctel d'ingredients i amb la imaginació desbordada que li és pròpia, el romanticisme aconsegueix despertar de nou en el públic el gust pel teatre. El drama és el gènere teatral preferit del romanticisme, on es combinen la prosa i el vers, l'amor i la mort, amb la utilització, en una mateixa obra, de diversos escenaris i d'escenes dures que inclouen morts, suïcidis, violència i ambientació sepulcral. El primer drama romàntic que triomfa és Don Álvaro o la fuerza del sino, escrita el 1835 pel duc de Rivas, tot i que el més conegut va ser escrit per José Zorrilla el 1844, Don Juan Tenorio. Tot i que la novel·la va ser un dels gèneres més conreats pels romàntics europeus, a Espanya la prosa se centra especialment en els articles periodístics. Com els il·lustrats, els romàntics es reunien en cafès per intercanviar idees que després difonien a través de diaris i revistes que ells mateixos fundaven. El millor prosista espanyol del romanticisme va ser Mariano José de Larra, un exemple típic d'home romàntic fins a la mort, que es va suïcidar en perdre l'esperança d'aconseguir una Espanya en llibertat. Amb el seu nom, o amb pseudònims com El Pobrecito Hablador o Fígaro, va publicar molts articles periodístics que reflecteixen la trajectòria vital de Larra, des de la il·lusió i la confiança en un futur millor fins al desengany i el pessimisme que el duran al suïcidi als 28 anys. Larra analitza la societat i en censura els vicis en articles periodístics. A Vuelva usted mañana critica la lentitud de la burocràcia i la mandra dels funcionaris. A El Castellano Viejo, l'aferrament a vells costums que impedeixen la modernització social. I a Dia de Difuntos, la política i els polítics. Pel que fa a la poesia, el romanticisme escrit en castellà deixa dos grans autors, Gustavo Adolfo Bécquer i José de Espronceda. Bécquer va ser el poeta de l'amor i del dolor, i Espronceda el revolucionari. Gustavo Adolfo Bécquer, el poeta de l'amor i del dolor, és un exemple de la poesia del sentiment. Recull la tradició popular a l'obra Leyendas, escrita en prosa, però amb una gran càrrega lírica on es barreja l'exotisme i el misteri. Les rimes són composicions poètiques breus, amb metres variats i rima assonant, que parlen de l'amor, la dona, la bellesa, el dolor i la poesia. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez, con el ala a tus cristales jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban, tu hermosura y mi dicha al contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. I si Bécquer és el de l'amor, Espronceda és el poeta del romanticisme més revolucionari, capaç de mostrar-se entusiasta i subversiu en obres com El estudiante de Salamanca i El diablo mundo. En Espronceda hi trobem exemples de l'exaltació de personatges marginats per la societat com el pirata o el botxí. Con 10 cañones por banda, viento en popa a toda vela, no corta el mar sino vuela un velero bergantín. Bajé el pirata que llaman por su bravura el temido, en todo mar conocido del uno al otro confín. Que es mi barco mi tesoro, que es mi Dios la libertad, mi ley la fuerza y el viento, mi única pàtria, la mar. Però tot i aquest entusiasme, el romanticisme no durarà gaire més de 50 anys. A la meitat del segle XIX apareixerà amb força un altre moviment. Si voleu saber-ne més detalls, us haureu d'esperar al pròxim programa. Us hi espero.
Avui hem repassat la història de la literatura castellana, des dels orígens fins a mitjans del segle XIX. Però recordeu en quin segle apareixen els primers textos literaris en llengua castellana? Segle VII, segle XI, segle XIII, segle XV. La resposta correcta és la B, el segle XI. Hem visitat l'època en què es va escriure la que es considera la millor novel·la en llengua castellana i una de les millors de la literatura universal, El Quixot, de Miguel de Cervantes. L'obra va ser escrita entre el Renaixement i el Barroc. Per tant, podries dir en quin d'aquests anys va ser escrita? L'any 1305, l'any 1405, l'any 1605, l'any 1805. La resposta correcta és la C, el 1605, perquè el Renaixement coincideix amb el segle XVI i el Barroc amb el segle XVII. Hem vist que durant el Barroc apareixen dues tendències, el conceptisme, que valora el significat i les idees per damunt de la forma, i el culteranisme, que per sobre del contingut defensa la forma en tant que és la que crea la bellesa d'un text. Però quin autor correspon a cada moviment? Francisco de Quevedo és el màxim representant del conceptisme i Luis de Góngora del culteranisme. Hem après també que la literatura de la il·lustració rebutja completament el barroc perquè el considera decadent i recarregat i proposa tornar als models clàssics equilibrats i de bon gust. Com s'anomena el període artístic que apareix durant la il·lustració? Classicisme, neoclassicisme, il·lusionisme. La resposta correcta és la B, el neoclassicisme, que és un moviment que restaura el model de l'antiguitat clàssica en la vida artística i cultural. I per acabar, podríeu dir quin d'aquests quatre autors no és romàntic? Mariano José de Larra, José de Espronceda, Gustavo Adolfo Bécquer, Antonio Machado. La resposta correcta és la D. Antonio Machado pertany a la generació del 98, un moviment literari que veurem en el pròxim episodi. A l'edat mitjana, la major part de la gent era analfabeta i la cultura era patrimoni exclusiu de nobles i clergues. És en aquest context que el castellà neix com a llengua. Els monjos, conscients que el poble parla una llengua nova i ja no entenen llatí, comencen a escriure els textos en castellà, amb una única finalitat: ensenyar. Tot i que els primers textos literaris en llengua castellana són uns poemes lírics molt breus anomenats jarches que apareixen al segle XI i que inicialment eren de transmissió oral, la temàtica de la... Con 10 cañones por banda, viento en popa toda vela. No corta el mar, sino vuela un velero bergantín. Bajé el pirata que llaman por su bravura el temido, en todo mar conocido, del uno al otro confín. No us heu equivocat de canal. Avui dedicarem el programa a la literatura castellana, des dels orígens medievals fins al romanticisme, que va deixar perles com aquesta famosa Canción del Pirata. Esteu preparats per a l'abordatge? Doncs som-hi. La literatura medieval ve marcada per la cultura i el pensament de l'home medieval. Als monestirs, veritables centres culturals, s'hi crea una literatura didàctica que pretén mostrar al poble el camí per arribar a Déu.
La concepció de la vida com una vall de llàgrimes i de dolor és fruit d'aquesta temàtica religiosa i moral. En aquesta cultura, la mort es veu com l'alliberadora de l'home, com el pas que el porta a la vida eterna i sense sofriment en el cel. A la Castella medieval, les obres literàries les transmetien els joglars.